Bueno, ahí yo quiero también. Escultura que amb el nom simbologia ha estat possible gràcies a Jaume Marrades i Marsol i Josep Martí Sabé. Serà el conseller d'Agricultura Josep Grau, l'alcalde de la ciutat Toni Bosch. Mentrestant, procedirem a la lectura de l'acord pres per l'Ajuntament de Mollerussa envers aquesta obra. Lectura de l'acord d'acceptació de la donació celebrat el dia 18 de desembre de 2001. Acceptació de la donació promoguda pel senyor 19 d'abril de 1999 varen presentar una proposta a l'excel·lentíssim Ajuntament de Mollerussa consisteixenats amb la ciutat de Mollerussa i comarca del Pla d'Urgell, suggerint-se la possible ubicació en alguna de les rotondes de la ciutat. El cost de l'obra, segons van indicar, 22 d'abril de 1999 i per la Comissió Informativa de Cultura en sessió del dia 10 de maig de 1999 elevant-se a la consideració al ple de l'Ajuntament en sessió celebrada el dia 13 de maig de 1999 va considerar d'interès pel municipi la proposta presentada i per on va adoptar l'acord següent: acceptar l'oferiment efectuat a l'Ajuntament de Mollerussa pels senyors Josep Martí i Sabé i Jaume Marrades i Marsol d'un projecte escultòric amb motius relacionats amb la ciutat de Mollerussa i comarca del Pla d'Urgell. Proposar com a indret d'ubicació del projecte escultòric ofertat la futura rotonda dint-los la col·laboració que sigui necessària pel cas. El conjunt escultòric, el qual s'ha denominat simbologia, és ja una realitat i procedeix, per tant, que sigui objecte d'acceptació pel ple de l'Ajuntament com a cap tràmit previ a la seva incorporació amb tota solemnitat al patrimoni artístico-cultural de la ciutat. Alhora, persona de l'autor, el reconegut escultor Josep Martí Sabé. Els mollerussencs, que ja sigui individualment o de forma col·lectiva, han sufragat el cost de l'obra i, de forma singular, el senyor Jaume Marrades i Marsol, promotor de la proposta, dissortadament difunt, i que amb la seva il·lusió i empenta ho ha fet possible. A tots ells, el nostre més sentit agraïment. Proposta d'acord: acceptar la donació de l'obra declarant-la d'interès municipal i incorporant-la al patrimoni artístico-cultural de la ciutat de Mollerussa. Nacional 2 amb l'Avinguda de la Pau. Testimoniar l'agraïment de l'Ajuntament i la ciutat de Mollerussa a l'autor difunt, gràcies al qual ha estat possible aquesta realitat. Un homenatge a un mollerussenc i gran amic meu des de fa més de 60 anys, he pogut veure consolidat aquest projecte.
La idea il·lusionada d'en Jaume, que dissortadament, encara que només físicament, no està entre nosaltres, i la important i valuosa col·laboració d'uns quants entusiastes i el suport del consistori l'han fet possible. A tots i cadascun dels qui han participat en alguna o altra manera, els vull donar molt sincerament el meu agraïment. En Mollerussa i en Jaume i Mollerussa s'ho mereixen. Moltes gràcies a tots. Serà ara l'il·lustríssim senyor Toni Bosch i Miquel, alcalde de Mollerussa, qui es dirigirà. Honorable conseller, autoritat, senyors i senyors, benvinguts a aquest acte, que tot i que aquest fred penso que ens omple d'escalfor i d'alegria a tots. No? L'altre dia, el dia 18 dimarts, fèiem el ple extraordinari per acceptar la donació de l'escultura que tancava un procés que es va iniciar a l'any 99, en la qual el Jaume, llavors l'alcalde Grau, li proposava la instal·lació d'aquesta escultura que fa referència a tota aquella activitat, a tot aquell dinamisme, a tota aquella dinàmica social, cultural, econòmica i en qualsevol aspecte que ha fet de Mollerussa i del Pla d'Urgell allò que som en aquest moment. Avui doncs tanquem i penso que val la pena parlar de tres coses, no? Val la pena parlar del promotor, val la pena parlar dels qui han fet possible que l'escultura estigui avui aquí posada i val la pena parlar de l'escultura en si, del promotor, del que era aquesta inquietud pel fet cultural. Eren tot, la cultura per descomptat, en qualsevol de les seves manifestacions, pintura, música o qualsevol que fos. Amb el món de l'esport, amb el món de l'economia, amb el món de la ciència, ell des de sempre havia sigut l'astrònom de Mollerussa i aquell qui ens havia fet ser sensibles a coses que potser d'altra gent no donava importància, el fet de que les làmpades de l'enllumenat públic estiguessin enfocant cap baix per indebilitat econòmica de la seva empresa i diuen val la pena col·laborar perquè en el fet de construir Mollerussa... L'escultura vam convidar tots que havia d'estar enfocada cap allà, rebent a la gent que entrés a Mollerussa, rebent a la gent que entrés a la ciutat. Però quan parles de tot això, quan parles dels promotors, quan parles de la gent que ha finançat l'escultura, i quan parles de l'escultura, podries quedar-te la tentació de parlar només del record, parlar de només del que ha estat. Martí Sabell i família, senyores i senyors, amigues i amics, les paraules, en tot cas, per cloure aquest acte, jo diria, entranyable, no? Jo recordo quan en Jaume Marrades, un dia sol i després acompanyat amb en Martí Sabé, em va venir a l'Ajuntament i dic, a veure quina moto em voldrà vendre avui el Jaume, no? Perquè sempre venia a explicar projectes, perquè era un home sempre carregat de projectes. Em deia abans el Xema, no? Em deia, Jaume Maria, el dia abans de morir encara havia fet la llista del que havia de fer a l'encendemà. És a dir, cada dia es marcava deures per l'encendemà. Van venir a veure, com deia abans, per presentar-me aquest projecte. No? Gràcies, i ara com s'esdevé amb tota inauguració, estan tots convidats amb una copa. Gràcies.
Estem contents, estem contents.